Portes arrencades i armaris buits, això és gairebé tot el que queda del tresor litúrgic de la catedral de Sant Joan de Perpinyà. En total, són 40 peces d'orfebreria datades del segle XVI al segle XIX, algunes classificades com a objectes històrics, les que han estat robades per un desconeguts. Els lladres es van introduir a l'interior de la catedral durant la nit per aquesta porta lateral, els panys de la qual havien estat descargolats durant el dia, cosa que deixa pensar que es tracta d'una acció de professionals. Aquesta tarda, mentre la policia judicial encarregada de la investigació intentava recollir alguns indicis del robatori, el bisbe de Perpinyà lamentava l'absència d'un sistema de seguretat, i això malgrat les reiterades peticions fetes a l'Estat, propietari del temple. Fins ara, la demanda no ha estat atesa pels que són els propietaris del lloc. I és una llàstima que haguem arribat a una situació en què pràcticament tot el patrimoni dels objectes litúrgics ha estat robat. Una queixa que el bisbe podrà traslladar directament a la ministra de Cultura francesa, que vindrà demà a Perpinyà per constatar la magnitud del robatori. Per Culminan TV3, Perpinyà.